Metgessa de família Elena Muñoz, molt bon dia. Bon dia, Neus, bon dia a tothom. Bon dia, Elena. Ara veiem com van i continuen tancant aquest punt de vacunació massiva. D'aquí una estona serà amb els germans Escales, que està suposant pels centres de salut l'assumir novament o a partir d'ara la vacunació de la Covid, Elena? Doncs jo crec que ha suposat un repte i també una forma d'arribar a aquestes persones que tenen, han tingut oportunitat de vacunar-se durant molts mesos i no ho han fet, i potser la forma serà que ara s'atraquin en els sanitaris i mitjançant qualsevol contacte que tinguin amb el seu metge de família o amb la seva infermera podrem esbrinar o contactar directament amb la persona, perquè els motius per no haver-se vacunat fins ara són molt diversos i jo crec que s'ha d'individualitzar un consell i un abordatge específic i concret per intentar rescatar aquestes persones que falten per vacunar-se. Sí, rescatar les persones un a un, no? Allò, cos a cos, escoltant-les i sabent per què no ho han fet fins ara i mirar d'aconseguir que ho facin, no? Aquest serà el repte. Aquesta és la idea, no? Perquè jo me penso que les campanyes institucionals han anat molt bé i han servit per captar aquesta majoria de la població, però després falta aquesta minoria que pels seus propis motius no ho ha volgut fer fins ara, i penso que aquí la confiança professional-pacient pot intervenir com un element més de poder discutir aquestes recances o aquest motiu de no haver-se vacunat. Elena, veurem si ho anem aconseguint. Avui amb tu també volem parlar sobretot de dues coses, de com encarar bé la tardor i també de com cuidar el nostre cor, tenint en compte que demà, 29 de setembre, és el Dia Mundial del Cor. Elena, quins consells ens pots donar? Començant pel cor. Començant pel cor. L'Organització Mundial de la Salut ja fa uns quants anys va establir el dia de demà com el Dia Mundial del Cor, intentant que els mitjans de comunicació, per suposat que en feu difusió, però tant els professionals com els pacients, fessin com una aliança per cuidar els nostres cors, perquè les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort evitable i la primera causa de malaltia prevenible. És a dir, tenim molts infarts o molts atacs de cor de forma precoç, que és el que hauríem d'aliar-nos per poder que el primer infart no ens doni als 50 anys, sinó potser als 90. I també tenim molta mortalitat evitable. En aquest sentit, hi ha una part de feina que hem de fer els professionals i una part de feina que ha de fer tota la població, no? Els professionals, sobretot, el que hem de, com sempre, conscienciar a tots els mitjans i a tothom de la importància de prevenir o controlar la hipertensió, la diabetes, les alteracions del colesterol. Totes aquestes són les causes més evitables de les malalties cardíaques. I a la població, com sempre, doncs li recomanem l'alimentació saludable, evitar fumar i fer exercici almenys 5 cops en setmana. Aquestes serien les tres formes de prevenir les altres malalties que hem dit i de cuidar el nostre cor entre tots. És a dir, que depèn de nosaltres, això ho sabem de cap a cap d'any, depèn de nosaltres en part, vull dir, en funció dels hàbits que tinguem, però hem d'aprofitar aquestes hores que venen per insistir en tenir-ho encara més clar. Elena, anem ara amb la tardor, perquè ja som a la tardor, encara que no ho sembla. Hi ha moltes persones que sí noten que els afecta, no?, l'estació de l'any, o sobretot els canvis estacionals. I no sé si amb la tardor hi ha encara més temors en això. És a dir, passa això, Elena, la tardor afecta a moltes persones i de quina manera? Bé, a moltes persones no, però sí que hi ha persones que en general són més sensibles als canvis climàtics, perquè de fet hi ha canvis tot l'any, eh? Vull dir, a vegades dins d'un mateix mes de juliol hi ha molt de canvis. Però sí que és veritat que ara anem cap a una època amb la qual fa menys calor, hi ha menys hores de llum, a més, tornem d'una època estival que ens ha agradat molt i hem de tornar a les obligacions escolars, i després, a més, d'aquí uns dies o setmanes hi haurà un canvi horari. Probablement tots aquests factors junts fan que algunes persones sí notin en el seu cos alguns canvis durant la tardor. I ens hem de preocupar si això ens passa? No. Si són uns canvis habituals i normals, per exemple, hi ha gent que t'explica que es nota una mica més cansada, no? Que seria la tan famosa astènia de tardor,
equiparable a l'astènia de primavera o primaveral. Si és una cosa que li passa cada any i que simplement se sent una mica més desganat o té més son, doncs sabem que és una cosa que el cos s'hi adaptarà, que no és cap malaltia i que no ens hem de preocupar i no cal consultar el metge, perquè de fet no té cap tractament, simplement és esperar. No ha de fer una alimentació especial ni ha de prendre cap medicament. S'ha d'alimentar bé, de forma saludable, com sempre, ha de fer exercici i s'acabarà resolent tot sol. Hi ha patologies que s'hi poden empitjorar amb la tardor, Helena? Sí, això sí que és cert. Hi ha, per exemple, les llagues de ventrell, típicament poden fer un brot ara a la tardor. Algunes malalties mentals, com les depressions, alguns pacients amb depressió expliquen que poden fer una recaiguda cap a la tardor. Les persones que tenen aquestes malalties i que saben que en aquestes èpoques poden estar pitjor, normalment ja ho saben i ja es posen en contacte amb el seu professional per si s'ha de fer alguna prevenció, etc. I en relació a la caiguda de cabell, que sí que hi ha moltes persones que noten que cau més o que els hi cau més a la tardor, què han de fer si ens passa? Mira, de normal ens solen caure uns 100 cabells diaris a totes les persones, que a vegades els recollim a la dutxa o per casa, però aquests cabells tornen a sortir. Això és la caiguda i és el cicle de renovació normal del cabell. Algunes persones, ara a la tardor, noten que els hi cauen més cabells, però aquests cabells també tornaran a sortir. És a dir, no es tracta d'una pèrdua definitiva de cabell, no ens ha de preocupar, no és una malaltia i, sobretot, no tenen que fer res especial, no han de comprar un xampú especial, no han de prendre vitamines, perquè és una pèrdua més gran de cabell, però que després aquests mateixos cabells tornaran a sortir. Idò, Helena Muñoz, moltíssimes gràcies pels consells i en quedam amb aquesta xifra. Jo no sabia, cada dia ens cauen 100 cabells, això de cap a cap d'any. Per tant, entenc que a la tardor s'intensifica moltes persones i la caiguda de cabell encara és més gran. Gràcies, Helena. Gràcies, Neus. Gràcies a tots. Gràcies.